representem. Y estamos pasando canutas. Principalmente vuestro problema, que es el problema común de todos, és la falta de crèdit. Seguim apostant per nosaltres mateixos, però bueno, la situació és complicada. Després del que han dit ells ja, poc a afegir, és més de lo mateix. Hem aguantat. Lo que hace no haya duplicidad de ese servicio de las administraciones y que no pongan trabas a las empresas. Ha de ser capaços de creure amb el que fem. Com ho veiem les empreses ara, a diferència d'altres crisis, no és problema que fem. Hem de centrar el problema i hem de salvar les empreses com sigui i ens hi hem de posar tots. I d'entrada el que hem de fer és dir a l'empresariat que el necessitem, que sense ell no en sortim i que per favor aguanti. Jo ho sé que és angoixant, de veritat que per mi ja quasi us esteu convertint en herois. Seguiu tenint la força, la voluntat i l'estímul de seguir treballant, perquè si no seguiu treballant vosaltres, com molt bé deia la Rosa, no sortirem de la crisi. També estiguem a disposició per venir a Hospitalet a traslladar un missatge de confiança, un missatge de suport als empresaris, als treballadors i especialment un missatge positiu de que estem en el camí de la recuperació econòmica. Rosa, un plaer, de veritat. Ens veiem a les Sitges. M'envies tot això? Allà, ens veiem a Sitges aquesta tarda. Adéu, eh? Adéu.